de com es prenen el pèl als valencians el PP i el PSOE. Com el PSOE, governant allà, ja sí, no ha fet res pels nostres interessos, com el PP, governant al govern central, ja sí, no ha fet res pels nostres interessos, i com, governant uns allà i uns altres així, tampoc han fet res per aquesta línia estratègica. I sabeu per què? Perquè no defenen els interessos valencians. Perquè el PP i el PSOE, quan van a Madrid o a Brussel·les o així, defenen la postura del partit i no defenen els interessos valencians. I el Bloc és una força política valenciana, valencianista, que no està subordinada a ningú i que pot actuar sense hipoteques, demana novament la inversió en aquesta línia estratègica per al nostre turisme, per a la nostra economia, per al nostre medi ambient, com és la línia Gandia-Oliva-Ber. Quina és la novetat? Que ens trobem en una gravíssima crisi econòmica i comença a ser social. I només cal escoltar el que ens diu Càritas. Social. Per un model productiu, el del PP basat en l'especulació, en l'enxufisme i l'amiguisme, que ens ha portat a la destrossa dels nostres sectors productius. I davant d'això cal una inversió pública per a crear llocs de treball, per a crear ocupació, per a crear dinamisme. I la pregunta és que els valencians som un poble de tercera? Perquè el govern central, en novembre del 2008, va aprovar, en base al PEIT, Pla Estratègic d'Infraestructures i Transports, una inversió de 5.000 milions d'euros per a Madrid. Estem parlant de novembre del 2008. El mes passat, el govern central del senyor Zapatero va invertir 4.000, va anunciar la inversió de 4.000 milions d'euros del Consell de Ministres per al Pla de Rodalies de Barcelona. I nosaltres què? Tornaran a perjudicar-nos? Tornaran a marginar-nos? Tornaran a deixar el poble valencià sense un pla de trens de proximitat i de construcció de lo que tantes vegades s'han anunciat?